Doncs comencem. El webinari d'avui tracta sobre l'avaluació contínua. Ho farem la Tània i jo, companys del Servei de Recursos Educatius. Vale? Tot i que les normes de la sala diuen que tinguem el micro tancat i no sé què això és, perquè no se filtren sorolls, però si en algun moment voleu intervenir, podeu fer-lo per xat o podeu obrir el micro i preguntar directament. Vale? Què veurem avui? Pues, els objectius d'avui és entendre aspectes clau de l'avaluació contínua i identificar les eines del campus virtual que les poden donar resposta a aquests aspectes clau. Vale? I veurem també que no és tant l'eina, sinó l'ús que fem de l'eina el que dona resposta a aquests aspectes claus de l'avaluació contínua. Vale? I aprofitarem per aprendre algunes estratègies sobre l'avaluació en aquest context que ens trobem, no? De la crisi de la intel·ligència artificial generativa i les pors que ens generen. Vale? Llavors, hem dividit això. Primer treballarem entre tots una mica què és el concepte d'avaluació contínua, més que res per assentar el concepte sobre el que desplegarem, perquè arribem a un concepte i que després tot el discurs quadri, correcte? Perquè si cadascú pensa una cosa diferent sobre el que és l'avaluació contínua, doncs part del discurs no quadrarà. A partir d'aquí mirarem brevement aquests aspectes claus i identificarem les eines del campus virtual. Vale? Després parlarem també breument, perquè una hora no dona per molt més, sobre intel·ligència artificial i avaluació. Vale? I el que farem serà un exemple tot plegat d'activitat d'avaluació contínua i la seva implementació al campus virtual, tenint en compte tot l'anterior. Vale? A modo de tal d'exemple, és una possibilitat com la CN1000 que pot haver-hi. No? Però és com poder posar en funcionament tot el que hem vist anteriorment. I aquí sí que ja entrarem al campus virtual i us mostrarem com està implementat, etcètera, etcètera. Durant el recorregut no entrarem en el detall de les eines, només les anomenarem i la part final de l'exemple és quan entrarem al campus virtual. Molt bé, pues continuem. Primer de tot, què entenem per avaluació contínua? ¿Vale? El que vull és que aquest concepte lo féssim entre tots, a veure què opinem. ¿Vale? Llavors, us ha passat la Tània per el xat, deixo de compartir un momentet. Us ha passat la Tània per el xat una adreça a la que heu d'anar i començar a introduir conceptes, idees, que, no sé, objectius, el que és per a vosaltres l'avaluació contínua. ¿Vale? I tenim un minutet per a fer-ne això. ¿Vale? Pues, a la venga, som-hi i a posar allí el que considero adient. ¿S'ha entendido el que he dit, el que hem de fer? Sí? Si teniu dubtes, obriu micro i parleu, eh? Van apareixent cosetes. Ara, el que s'apareixerà en pantalla seran totes les frases que han aparegut. I el que us demanem és que teniu dos vots. Trieu les dues que més us representen o que més considereu que són importants a tenir en compte l'avaluació contínua. Heu pogut votar ja? Sí. Molt bé. La resta també? Vale, perfecte.
Doncs, si us sembla, si ja tenim la votació, anem a veure els resultats. Podeu deixar el web i anem aquí a la pantalla compartida. Anem? Vale. Com veieu aquí, bueno, les més votades, una metodologia per a monitoritzar el procés d'aprenentatge dels alumnes, nivell d'acompliment de les competències adquirides per les persones que assisteixen a la formació de forma gradual i incremental, tenir evidències del recull d'aprenentatge dels alumnes, avaluacions parcials durant el semestre o curs que van acumulant nota, vale? Seguiment del progrés, una avaluació en continu de l'aprenentatge de l'estudiant. Aquí se comencen a vislumbrar els dos objectius que porta l'avaluació contínua en si mateixa. Vale? Jo penso que, més o menys, uno va més orientat a posar nota, no? Una sèrie d'avaluacions parcials durant el semestre del curs que van acumulant nota. Vale? I otro va... una metodologia per monitoritzar el procés d'aprenentatge dels alumnes. ¿Vale? Hi ha alguna que no ha estat votada, que és seguiment i orientació per a l'alumnat i tenir eines per a poder, entenc que s'ha quedat a mitges la frase, però entenc que per a poder millorar el seu aprenentatge, ¿vale? Que també va molt relacionada. Si us sembla, després d'aquesta... deixo de compartir això i torno a compartir la presentació, anem a veure en el punt en què estaven, què ens diuen les definicions d'avaluació contínua. Vale. Pues veieu que ara veieu de nou la presentació, no? Vale. Si ens anem a la normativa acadèmica de grau i màster de la URB, de la nostra universitat, se ven ahí en negreta els dos objectius que han aparegut més o menys en les nostres aportacions. Una va destinada a la millora del procés d'ensenyament i aprenentatge i a establir qualificacions. Entenem que són objectius que estan dins d'avaluació contínua, però que són paral·lels, perquè qualificar l'estudiant no necessàriament l'ajuda en el seu procés d'aprenentatge, correcte? I s'han de treballar les dues. Si anem en tot això, d'avaluació contínua se va posar molt, va agafar-lo de popularitat contra el tema de Bolonya. Si repassem lo que en aquella època se deia de Bolonya, era que l'estudiant havia d'estar en el centre de l'aprenentatge i que havia ell de regular el seu aprenentatge i liderar el seu aprenentatge, que el professor era més un orientador, ¿vale? I que el que debería fer el professor és avaluar el procés d'aprenentatge per ajudar-li a complir objectius a l'estudiant. És a dir, l'avaluació contínua l'enfocaven molt a ajudar a l'estudiant, no solo a calificar. ¿Vale? Con todo eso, ¿qué queremos decir? Pues que en el concepto de evaluación continua que trabajaremos en aquest webinar, se amagan dos conceptos. Una que es la evaluación sumativa, que nos serveix per a donar nota a l'estudiant, qualificar i certificar que ha assolit els resultats d'aprenentatge, i una altra que és la formativa, la que està engranada amb el sistema d'aprenentatge i és l'avaluació que serveix per a l'aprenentatge de l'estudiant, que l'ajuda a millorar el seu aprenentatge. ¿Vale? És una avaluació formativa. Llavors, aquests seran els dos conceptes que treballarem en aquest webinari. D'acord? Estem tots d'acord en això? Si algú no està d'acord en aquests objectius, parlem-ne, perquè tot el que parlarem a partir d'ara se basarà en aquest concepte. ¿Vale? Sí? Us sembla dient? Creieu sí, que encaixa? Sí, sí. Molt bé. Gràcies pel feedback, Montse. Bueno, pues continuant això, comencem primer per la que més comú ha sortit més quan hem parlat en el Mentimeter i a més és la que més comú tenim, no? Que és la sumativa. La sumativa serveix per a certificar l'aprenentatge de l'estudiant. Això el que implica? Pues, que hem de posar notes als estudiants i que no pot ser una nota final i que al final si aprova passa i si no aprova no passa l'assignatura. ¿Vale? I aquí poc podem dir, bueno, més enllà de que la normativa també acadèmica de l'Estat de l'URB el que ens diu és un tecnicisme, no és altra cosa, és que els resultats als estudiants s'han de donar a conèixer de manera individual. ¿Vale? Què aporta el campus virtual per a això? Pues el campus virtual per a això aporta dues coses que són bastant importants de cara a agilitzar tota aquesta gestió, que és totes les activitats que posa el Moodle, les podeu posar una nota, podeu tenir un llibre de qualificacions correctament
configurar de tal manera que cada nota pondrá lo que ha ponderar, y eso el estudiant va construir les notes i complir la normativa de que l'estudiant les ha de conèixer de manera individualitzada, temps, etc. ¿Vale? A ver, aquí una pregunta. ¿Qui de nosotros posa, de los presents, posa notes a través del campus virtual? ¿Algú posa notes a través del campus virtual? Segur que alguna nota, com a mínim, ho haurem posat. Jo sí. Vale. Perfecte. I el llibre de qualificacions ponderat, també? També. Molt bé, perfecte. Pues, però també, també t'he de dir que, sí, que el tinc configurat i ponderat de fa un temps i que vaig suar tinta, eh? Ah, sí, clar. Tot això depèn... Mira, doncs pues ara, gràcies, perquè... Qui és el que ha parlat? Perdó, que no t'he identificat. Soc Fernando Romeu, soc professor d'estudis anglesos. Ah, molt bé. Pues, Fernando, que me dones peu a lo següent que volia dir, ¿vale? A menys això. Però, bueno, en tot cas, que aquí, de totes maneres, si no m'equivoco, Tania, me corregeixes, sobre el llibre de qualificacions, i això tenim un webinari específic per entrar en detall de tots els aspectes per ajudar a configurar-lo, Fernando i Montse, ¿vale? I també, evidentment, sempre ens podeu fer qualsevol consulta i us ajudem a terminar de configurar el que faci falta. ¿Vale? Vale, una vegada dit això i relacionat amb el que deies, Fernando, d'avaluació sumativa, tècnicament el Moodle poc pot aportar més, que, bueno, no és que sigui poc més, sinó que ja és àmpliament conegut per tots i normalment utilitzat, no? I aquí no entrarem en molt detall. Però el que sí podem dir és alguns consells que diuen respecte de l'avaluació sumativa, no hi ha tecnològics, eh? Per això no parlarem ara de campus virtual. El que diuen és que menys pot ser més. Que moltes vegades volem avaluar tantes vegades, això que diuen que l'avaluació contínua confonim amb avaluar contínuament, i posem moltíssimes notes als estudiants que al final acabem perdent la pista, potser, de lo que realment, de tota aquesta grella, lo que realment, si el set aquest que obté al final l'estudiant realment correspon o no a los saberes que té. No? És un rotllo també per nosaltres com a docents corregir potser tanta cosa, ¿vale? I a vegades menys pot ser més. Fins i tot se poden donar casos que poses activitats similars que treballen un tema perquè l'estudiant practique diverses vegades i ponderem la media, quan pot ser de la mitjana, no? D'aquestes notes que ha obtingut. I potser al principi lo feia malament i al final lo fa bé, no? I llavors, igual la nota que li respondria seria la final respecte a un contingut concret, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, menys pot ser més. I com ho veurem en l'avaluació formativa, pues una frase eslògan seria menys notes i més feedback, no? Vale? Per la part formativa. Luego, un altre tip també és que és important que la prova respongui al que volem avaluar. ¿Vale? És a dir, de vegades posem, jo què sé, l'invento ara mateix, una prova sobre aritmètica o sobre desenvolupar un programa en informàtica. I resulta que l'enunciat és tan enrevesat que té una dificultat de comprensió lectora important, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, aquesta prova potser no està avaluant realment o no solament la capacitat de l'estudiant respecte a aquell contingut o resultat d'aprenentatge que volíem de la nostra matèria, sinó que està avaluant la comprensió lectora de l'estudiant. Llavors, o no sé, per fer una cosa més clara, no? Si un estudiant volem que avaluar-le com mira, perquè sap mirar pel microscopi, el suyo serà veure-le com mira pel microscopi, no posar una prova escrita de, per exemple, massa exagerat igual, no? De com mirar pel microscopi. Hem de tenir en compte com fem les proves, que responguin al que volem avaluar realment. I l'altre també, que la nota respongui al que volem avaluar. ¿Vale? Què vol dir això? Pues que realment hem de veure què volem avaluar amb aquella prova i que això sigui el que puntuï per a la nota. Sense entrar en possibles debats, moltes vegades traiem punts als estudiants perquè cometen errades ortogràfiques, que no dic que no s'hagi de fer o no, no? Però deixo l'exemple. Evidentment, un estudiant que surti de la universitat ha d'escriure correctament, és terrible que no sigui així. Eh? Però el que vull dir és que si tu estàs fent una prova per avaluar, pues, el que deia abans, no? Com mira per el microscopi o qualsevol altre contingut i podem avaluar això, si descontem punts per errades ortogràfiques, novament per posar el mateix exemple, doncs realment quan al final obté un set, potser ens enganyem a nosaltres mateixos de lo que sap o no sap realment l'estudiant sobre allò que resulta d'aprenentatge i el propi estudiant, no? Que per tant, aquella nota no és identificativa realment sobre el que estem avaluant. Hem de centrar la nota en el que volem avaluar. ¿Vale? Aquests serien els tres
tips que podríem dir d'avaluació sumativa. Vale? Pues una vegada dit això, passem a avaluació formativa. L'altra pota de l'avaluació contínua. Avaluació formativa. La Neus ha marcat una frase que l'avaluació ha de permetre a l'estudiant conèixer les dificultats i trobar camins per a superar-les. Això és bastant significatiu. Vam posar aquesta frase aquí perquè realment és en l'avaluació formativa el que otorguem és que l'estudiant, per dir-ho d'alguna manera, intenta liderar una mica el seu aprenentatge, el responsable. Més que li posen una nota, a través de l'avaluació formativa, ell és l'encarregat de conèixer, hem de fer veure les seves dificultats i ell és l'encarregat de trobar camins per a superar-les i fer-ho. Vale? L'estem traspassant una mica el rol formatiu. Vale. I això què és? Pues la informació que li proporcionem a l'estudiant ha de permetre una acció el més immediatament possible. Vale? I aquesta acció, a més, pot ser per part de l'estudiant o pot ser per part del docent. Per posar un exemple simple, tenim un qüestionari de Moodle. Podem fer un qüestionari d'autoavaluació sobre una sèrie de continguts i l'estudiant, després de fer aquest qüestionari, perquè poden no comptar la nota, per exemple, però veurà si fallen alguna cosa i ràpidament podrà tornar enrere a mirar aquells, abans de continuar, si aquells conceptes que ve que en el qüestionari ha fallat a repassar-los. Posar un exemple. Eh? O el docent, fins i tot, com ho veurem també, no, avui no ho veurem, però també crec que hi ha un webinari destinat a això, no? Webinaris per a l'aprenentatge, qüestionaris per a l'aprenentatge, crec que és com així el webinari. El docent també pot, tu com a docent pots veure si tots els estudiants estan fallant una pregunta o dues preguntes que denota que un concepte no el tenen assimilat de manera generalitzada, pots prendre accions amb això. En la següent classe pots reforçar aquest concepte o donar-les un recurs addicional o de cara al curs vinent replantejar com has preparat que assoleixen aquest resultat d'aprenentatge en concret. Vale? Molt bé. Pues això respecte a acció formativa. Aquí una nota a tenir en compte, que és el que dèiem abans, que no són tant les eines, sinó com ho fem servir les eines. És a dir, per exemple, aquest qüestionari que acabo d'anomenar ara amb l'ús que l'hem posat, era clarament formatiu, no qualificatiu, però també podem fer servir el qüestionari de Moodle per posar una prova que va a l'examen final, va la nota a la graella i puntua el que ha de puntuar i Santes Pasques. És a dir, no és tant l'eina en si, sinó l'ús que fem de l'eina el que denota un caràcter o un altre de l'instrument. Vale? Vale, pues ara anem a mirar, a posar el focus en tres aspectes que cal considerar per a l'avaluació formativa. Els criteris d'avaluació, la retroacció i la coavaluació o l'autoavaluació. Vale? Comencem pels criteris d'avaluació. És a dir, si volem que l'estudiant reguli el seu aprenentatge, tingui informació per a corregir, és important que sàpiga què ha d'aprendre, cap a on camina. Vale? Per això, un punt molt important o bastant important és que l'estudiant, respecte d'una activitat, pugui conèixer els criteris d'avaluació fins i tot prèviament a la realització de l'activitat. Vale? Quan dic criteris d'avaluació no és quan val per notes, és un 3%, un 30% o un 15%. Bueno, nos referim a què compta per a nota, que ha de desenvolupar, com ha de ser el treball que ha de realitzar, què aspectes tindràs en compte a l'hora de puntuar-lo, nivells d'assoliment. Després veure un petit exemple que ens posarà Tania en una rúbrica. Vale? De tal manera que l'estudiant, quan realitza l'activitat, ja està regulant el seu aprenentatge, perquè sap cap on ha d'anar, pot anar mirant aquests criteris amb el que està fent i fent-se una primera autoavaluació del mateix i regular el que està fent. Vale? Això és fer servir els criteris d'avaluació no només per avaluar, sinó per ajudar l'estudiant a guiar el seu aprenentatge. Vale? Fins i tot els autors diuen que també, i me'n recordo que durant la pandèmia que se va fer un escàndal als docents de quines coses les havien sigut útils o no, quines tècniques les havien sigut útils en època de confinament, algú no va dir això, que posar exemples d'activitats correctament realitzades, vale? O fins i tot errònies, però indicant en què han fallat o no, també ajuda l'estudiant a interioritzar aquests criteris d'aprenentatge i a poder regular el seu aprenentatge. Vale? Això és el que diuen. Llavors, respecte a aquest punt de criteris d'avaluació, què ens aporta tècnicament el campus virtual? Pues, Tania, si vols explicar tu breument, te cedeixo la paraula. Ok.
Sí, en aquest sentit, simplement comentar-vos, no?, que dintre de l'aula virtual tenim l'opció de poder utilitzar recursos d'avaluació avançada, que es diuen, no?, que serien les rúbriques d'avaluació o les guies d'avaluació. Aquí us mostrem una rúbrica d'avaluació simplement perquè ara en farem menció al llarg de l'exposició i volíem que tothom tingués la mateixa imatge del que ens referim quan parlem de criteris i dels nivells de compliment en el cas d'una rúbrica, no? Que seria, pues, el criteri és allò que nosaltres volem avaluar i el nivell de compliment serien els diversos nivells que ha de poder complir l'estudiant per obtenir la màxima puntuació, no? I com es graduen uns i altres. I després tenim la guia d'avaluació, que de vegades es confon amb la rúbrica, però que aquí, en comptes de tenir definits els nivells de compliment, l'únic que tenen definit és l'indicador i podem graduar la puntuació, m'ho invento, de 0 a 5 punts, no?, per cadascun dels criteris. I és un altre tipus d'avaluació. Però totes dues són molt útils per l'avaluació formativa. Javi, tens el micro tancat. Sí, perdó. No havia tancat per no filtrar cap soroll. Dic que fer aquesta rúbrica visible a l'estudiant, perquè te lo permet marcar en el xec prèviament a la realització d'activitat, ell sabrà i podrà regular quan realitza l'activitat i aprendrà millor realitzant l'activitat que simplement fent-la una miqueta cegues, per dir-ho d'alguna manera. Exacte. Es tracta també d'un exercici de transparència en l'estudiant i amb tenint en compte tot això que us ha comentat ara el Javi, no?, que al final és també un exercici d'autoavaluació que pot fer l'estudiant abans de fins i tot posar-se a fer l'activitat, no?, o quan ja la té creada, fer aquesta primera autoavaluació abans de lliurar-la. I ara estem aclarint sobre la marxa que per a la part d'avaluació sumativa, el que aporta la rúbrica per l'altre costat és una mica de transparència i objectivitat a l'hora de corregir, no? Per exemple, és molt utilitzada la rúbrica entre les finals de grau, perquè hi ha molta disparitat de gent que avalua, tant pel tribunal com pels tutors, per a tots seguir uns mateixos criteris. Molt bé, doncs continuem. Estem parlant d'avaluació formativa, parlàvem de criteris d'autoavaluació de feedback i de coavaluació, llavors ja hem parlat de criteris d'avaluació. Se t'ha tancat el micro, Javi. Perdonadme. Com sabreu, pues això que estava en avaluació formativa, havíem parlat de criteris, retracció i coavaluació, autoavaluació com a elements principals. Criteris ja n'hem parlat, ara entrem en la retracció, que és l'element principal de l'avaluació formativa. Això, poso el mateix exemple que va posar el Martín Duguiamas, que és el creador de Moodle en una trobada d'usuaris de Moodle de fa molt de temps, i parlava de, imagineu-vos un nadador que se va presentar a les Olimpiades i el seu entrenador només li diu, li va cronometrar quant de temps triga en fer los 100 metres papallona i li va dir el temps que triga. No fa només això l'entrenador. L'entrenador l'observa, li mira, sap si ha fallat en la respiració, si ha posat bé el braç o no, li diu les falles que ha tingut, li diu fer-lo altra vegada millor en això, lo fa i lo va perfeccionant. És a dir, nosaltres, com a docents, si treballem l'avaluació formativa, posarem nota. Si treballem l'avaluació formativa, donarem aquest feedback. Farem d'entrenadors dels estudiants. És aquest doble objectiu de l'avaluació, que dèiem formativa i sumativa, també ens fa tenir un doble rol docent, no? Som jutges, al final, per a dir si ha arribat o no ha arribat o com ha arribat als assoliments dels coneixements o a competències o resultats d'aprenentatge que esperàvem, i també l'ajudem a que arribi. Vale, pues una vegada dit això, anem a mirar alguns aspectes que ha de tenir aquesta retroacció. Vale? Alguns tindran conseqüències tècniques i altres, malauradament o no malauradament, recauen en aspectes més de realització per part del professorat. Primer, la retroacció que li donem a l'estudiant ha de ser coherent als criteris d'avaluació. Ha de fer referència a aquests, vale? si es pot. Ha de ser coherent, evidentment, com dirien que ha de fer, pues, no s'ha arribat per això o per això altre. No ha de jutjar a la persona i és millor que sigui sobre el procés que sobre el resultat obtingut. Per què sobre el procés? Perquè si és sobre el procés, l'ajudarà a millorar com fa les coses, no a millorar el producte final. Vale? I diuen també que ha de ser concreta per a millorar l'activitat. Jo què sé, doncs potser hauries d'haver inclòs en aquest treball d'argumentació el punt que és important, que és també que hagués inclòs
los puntos destacables al final com a resum. ¿Vale? O para extrapolable per mirar futures activitats. En aquestes activitats de raonament i no sé què, sabien acabar amb els punts principals de no sé què. Pues lo aplicaran no només a aquestes, sinó a futures. O si no, fins i tot a millorar també que sigui reflexiu de com ho apren el propi estudiant. Pues, por ejemplo, pues, si denotas que ha fet l'activitat sense tenir en compte altres activitats prèvies que en teoria li preparaven per això, pues, pots dir-li, no has tingut en compte les activitats prèvies que havien fet a l'hora de realitzar aquesta, la millor manera de treballar és tenir en compte tot el treballat prèviament i realitzar aquestes activitats abans de fer la següent. ¿Vale? Vale. S'ha demostrat els assoliments, però també les mancances i sobretot el per què. Una correcció irreflexiva no l'otorga el control que l'estudiant seria dient que tingués. No? Si entén el per què, serà molt més efectiva. ¿Vale? Correccions automatitzades no, que no provoquen cap reflexió, poc aporten més que el producte en concret. ¿Vale? I luego, també el que diuen, i aquesta és una mica un petit hàndicap, potser, és que ha de permetre més oportunitats per refer i millorar això que fa. Si l'estudiant, quan rep el feedback, troba que aquest feedback ja no té una oportunitat per aplicar-lo, l'obviarà. És a dir, si no té una acció que poder fer amb això, que l'estudiant tingui un benefici, potser l'obviarà. ¿Vale? Llavors, tenim un mes, però abans de fer posar aquest últim puntet sobre la retroacció, us poso un estudi. En el 88, Ruth Butler va fer això. Va dividir quatre escoles i va fer-ho en quatre escoles amb tres grups d'estudiants per escola i curs i les va posar una sèrie d'activitats. I aquests grups els va dividir de la següent manera. El grup A d'aquestes activitats només li van tornar la nota. Al grup B només li van retornar una retroacció qualitativa, sense cap nota. I al grup C se les va retornar la nota i la retroacció qualitativa. Ara demano que obriu els micros i us centreu en el grup A i el grup B. Què opineu que va passar amb el grup A i el grup B? Quan les van demanar fer un nou lliurament similar. Algú té alguna opinió al respecte? Què us diu la intuïció? Potser els que van... Em dic Carmina. De Medicina. Potser els que van rebre només la nota, si estaven ben avaluats, es va quedar aquí, no van veure necessari revisar el procés d'aprenentatge i els que van rebre mala nota, possiblement se'ls hi va haver de fer un acompanyament en aquest sentit, no? Perquè potser no sabien allà on havien fallat. O sigui que... No sé si serveix per l'aprenentatge. Ara ho veiem. Algú més vol aportar alguna opinió o intuïció al respecte? Bueno, pues entonces tiro endavant. Pues por ahí van los tiros, Carmina, però encara más reduint-lo, no? Però encara más sesgada la cosa, más radical la cosa. El grup A no va millorar la segona producció. No especifiquen en l'estudi que si, bueno, no ho vaig dir en profunditat, perquè tenim un resum sobre aquest, però no especifiquen si algú no la va millorar, segur que algú no la milloraria, no? Però per regla general, el grup A no millora la seva nota i el grup B lo va millorar en un 30% la producció. ¿Vale? I ara sí m'agradaria, a veure si ho aconsegueixo, posar-vos en el chat, vereu que m'agradaria que diguéssiu què va fer el grup C. M'agradaria que votéssiu. El grup C, us recordo que se li va lliurar la nota i la retroacció a la vegada. I llavors les opcions que teniu són: va passar com en el A, no van millorar. Van millorar igual que el grup B. Van millorar millor que el grup B. O van millorar, però no tant com el grup B. Vinga, animeu-vos, que encara queda algú per votar. Vale, anem a veure què hem votat. Cap ni un hem dit que no va millorar els resultats que va passar, com va passar amb el grup A. O sigui, com havia un comentari, i tampoc el B. El 70%, o sigui, la majoria, pensem que van millorar més al donar-les la retroacció i la nota conjuntament.
i el 30% que van millorar, però no tant com el grup B. Correcte? Doncs mireu el que va passar. No van millorar la nota en la segona producció. A mi també em va sorprendre bastant. Jo creia que... Jo quan vaig llegir-lo, hagués votat l'opció que van millorar els resultats, però pot ser no tant, perquè com ja tinc nota, vale? El que és que d'això el que deduïen la Ruth és que quan a un estudiant li presentes el comentari retroactiu i la nota a la vegada, dedica la seva mirada cap a la nota, no cap als comentaris. A la qual cosa, aunque després li dones una altra oportunitat, no ha prestat prou atenció a el que li deies en els comentaris. Vale? Llavors, això ens porta l'últim check que teníem respecte a la retroacció, que cal donar primer la retroacció qualitativa separada de la nota, perquè si la donem conjuntament és molt menys efectiu. L'estudi diu que és zero efectiu. Jo me resigno a no voler creure que fos tan radical, però sí que és molt adient canviar-la. No? Llavors quedaria més, sí. Que sigui coherent amb els criteris d'avaluació, que se centri en el procés, a millorar l'activitat futura, s'extrapolar a la seva manera de treballar, ¿vale? El per què, molt important, reflexiu. I aquests dos últims, oportunitats per refer i millorar i que vagi a separar de la nota, que van mínimament lligats, los primers serien més de com confeccionem com a docents aquesta rectuació. Aquests dos últims, tècnicament, el campus virtual sí que pot aportar. ¿Vale? Llavors, te cedeixo la paraula, Tània. Gràcies. Clar, en aquest sentit, doncs, per acompanyar el procés d'aprenentatge de l'estudiant i que pugui anar avançant al seu ritme i anar veient les coses en les que té mancances, potser podríem aportar una lliçó, que és una activitat que et permet dissenyar recorreguts d'aprenentatge personalitzats i en la que pots intercalar preguntes, no? I, per exemple, pots posar una miqueta de contingut i posar alguna petita pregunta comprensiva i que, si no la superen, els hi torni enrere, no? O que els hi aboqui en un altre recurs de reforç o aquells que sí que l'han encertada que passin a veure un document d'ampliació, etcètera, etcètera, no? Ens permet ajudar o guiar el procés d'aprenentatge de l'estudiant mitjançant, doncs, una sèrie de pàgines. Després també tenim els qüestionaris, no? I utilitzats com a test d'autoavaluació, que fins i tot poden restringir l'accés a altres activitats posteriors i que fins que no se superen, no? Fins que no s'acompleix una qualificació òptima per poder enfrontar-se després a l'activitat, restringeixen l'accés en aquesta, no? I després també proposem el fet de, també lligat a tot el que us deia el Javi, que al final si tenim moltes qualificacions de petites activitats, potser no tenim el gruix de saber o no tenim les dades correctes per saber si aquell estudiant ha après o no ha après. Llavors, pensem en activitats de llarg recorregut en les que tinguem diversos lliuraments per poder anar perfeccionant o millorant aquell lliurament i poder aprendre i aplicar aquest feedback que dona tant el professor com poden fer els estudiants, no? Llavors, per això no només tenim la tasca, sinó que també podríem fer servir un portafoli, no? Amb aquesta idea de ser activitats construïdes al llarg del temps. Molt bé. Sobre aquestes coses, crec que sobre lliçons, com a mínim, tenim també un webinari preparat, no, Tània? Sí. Molt bé. Sí, sí. Fernando, sisplau, obre el micro i explica'ns. M'acabes de contestar la pregunta, perquè bueno, jo quan... Clar, lliçons, o sigui, jo havia treballat amb llibres de Moodle, però el recurs lliçó no l'havia explorat i us volia preguntar precisament això, si hi havia un webinari. Sí, n'hi haurà un webinari i de totes maneres us recordem que en la sala aquesta de webinaristat, en l'aula Moodle de webinaristat, allí estan tots els registraments i enllaços a la documentació de tots els webinaris. Vull dir això, que si te ve de gust no esperar el webinari, sempre pots mirar la gravació de l'anterior, allà tens la documentació, perquè me penso que ho venim fent ja durant 2 anys mínim, no, Tània? I consultar-nos qualsevol dubte, però sí, n'hi haurà un webinari específic sobre això. Exacte, de fet això, Fernando, si vols introduir-te en el tema perquè no l'has fet mai i perquè vols veure potser la part més de configuració, et recomano que vagis a veure els enregistraments passats, més que res perquè ara, any a any, hem anat incorporant l'experiència de professors que ens expliquen com la fan servir. Llavors no ens centrem tant en la part tècnica, simplement perquè ho tinguis en compte.
Molt bé, gràcies. Molt bé, doncs continuem una miqueta. Vale? Coavaluació. Hem parlat, avaluació subformativa, dins de la formativa, criteris d'avaluació, retroacció, que hem donat unes miques de pauta del que diuen els autors de retroacció de qualitat i algun suport tècnic, tant per a criteris com això. I ara entrem en la tercera pota, que era la coavaluació. Hem vist que l'important de tot això de l'avaluació formativa és que l'estudiant pugui controlar el seu procés d'aprenentatge, que tingui metacognició sobre el procés d'aprenentatge per poder regular-lo correctament. Llavors, la coavaluació pot aportar i molt en això. Per què? Perquè quan avalua altres persones, l'estudiant, sempre com uns criteris donats per el docent, comença a interioritzar aquests criteris d'avaluació. I també quan veu els resultats dels altres companys, etc., també reflexiona sobre el seu propi aprenentatge, sobre el que l'ha produït, quines mancances té ell o virtuts respecte del company, etc. Llavors aporta quelcom que no s'aporta directament en una avaluació hetero del professor estudiant o en una autoavaluació. ¿Vale? I a més aporta una altra cosa, que pot provocar el debat i la reflexió conjunta entre iguals, ¿vale? Que és un rol més actiu que quan simplement pot ser, no té per què ser-lo, però el professor li dona un feedback, li l'agafa i se lo menja sol, com un estudiant està en una situació de màxim igual per poder debatre per què sí o per què no, i això les ajuda molt a aprofundir i a interioritzar tot això. Per això és important la coavaluació. De totes maneres, dues coavaluació, que és avaluació entre iguals, entre d'estudiant a estudiant. Dos punts que diuen és que s'han de portar sempre més criteris d'avaluació clars prèviament publicats per el docent, no se les pot deixar. Vinga, avalua és que treballa el teu estudiant, ell no té capacitat, del teu company no té capacitat per a fer una avaluació si no té aquests criteris d'avaluació que dèiem abans. No? I també que és molt important fer-la servir amb un objectiu no qualificador, principalment per a l'aprenentatge. Pot comptar per a nota? Sí. Però la nota és sempre responsabilitat del professor que certifica i l'estudiant ha de veure que l'avaluació és una activitat pel seu aprenentatge, més que per a l'avaluació. Vale? I una vegada dit això, què té el campus virtual per a l'avaluació, Tània? L'activitat taller, que pels que no la conegueu, després us mostraré un exemple, com us ha dit el Javi, però és una activitat en la que el professor pot plantejar una activitat de coavaluació amb els alumnes i aquesta activitat passa per diverses fases, no? La primera fase seria aquesta fase de lliurament, on l'estudiant tramet la seva tasca perquè la resta de companys la puguin avaluar. Després el professor defineix com es farà aquesta coavaluació, quantes persones revisaran cada treball, per exemple, i quins són els criteris, si faran servir una rúbrica, si faran servir una guia, entre d'altres opcions de qualificació. I finalment són els estudiants els que fan aquesta acció de qualificar els alumnes amb el sistema de qualificació que hagi definit el professor. I per últim ja és la publicació de les qualificacions, que aquí també hi ha una cosa que no us ha de fer por, que al final és, o sigui, l'activitat taller te dona una qualificació, en realitat te dona dos, però ens centrem en una, ¿vale? Per no allargar-me més. Però tu després, al llibre de qualificacions, li pots otorgar o no el pes que determini. En aquest cas, Javi recomana, o amb aquesta formació recomanem el fet de que no sigui quelcom que vagi amb un pes molt alt a la nota, perquè al final la part certificativa sempre correspon al professor. Però sí que és cert que tindre present la part de feina d'avaluador que fan els estudiants també els engresca i els fa partícips del seu procés, no? I per tant és aquí on podem otorgar-li una miqueta de pes. Però la finalitat d'aquesta activitat és principalment el fet de que els estudiants puguin fer-se seus els criteris d'avaluació, els comprenguin, els tinguin clars i tinguin aquesta capacitat reflexiva i crítica de cara a la seva pròpia activitat i a l'activitat dels companys. Molt bé. I sobre el taller també crec que hi ha algun webinari, a part de la llista més anterior, també webinaris on docents expressen la seva pròpia experiència, expliquen la seva pròpia experiència, etc. Correcte? Exacte. I diversos usos que es pot donar a l'activitat taller. Molt bé. Perfecte. Doncs pues amb això hauríem acabat el que era respecte dels tres punts d'avaluació formativa. Criteris d'avaluació i utilitats que pot aportar el campus virtual, feedback i utilitats, i coavaluació i aquest taller. Vale? Llavors, ara entrem en l'últim punt, que és reflexionar una mica sobre la intel·ligència artificial, com interfereix en tot aquest procés. Vale? Abans de res, bueno, aquesta és una imatge d'unes guies sobre intel·ligència artificial i educació a la URB,
que van sortir al juny o al juliol, no me'n recordo, i que estan disponibles. Aquest diagrama correspon directament dins de les guies que havia a l'impacte de la IA, el resum de l'impacte de la IA en l'avaluació, vale? I l'aprofitarem per a explicar aquí brevement quatre cosetes només. Per un costat, dic que la intel·ligència artificial, per a tot el que he explicat d'avaluació formativa, pot aportar, per a la sumativa ens genera molta por, eh? Però per a la formativa és un instrument molt vàlid. Fa poquet vaig veure un professor, crec que era de secundària, però, que explicava com estava fent el servir la IA com a instrument, precisament perquè, clar, donar-te aquests feedback personalitzats als estudiants en base coherente con la rúbrica que l'he posat en l'avaluació, no sé què, si tens un grup de classe grande, pot ser una tasca important, ¿vale? Pues deia que, clar, a través de ChatGPT estava generant aquests feedback, li dava la rúbrica al ChatGPT i el treball de l'estudiant i el ChatGPT li proposava una retroacció que ell no passava directament, la terminava d'allistar i posar, però que diu que l'estalviava moltíssima feina per posar un simple exemple. Val, una vegada fet aquest punt, respecte de la por que tenim tots, no? Respecte a si se poden detectar directament textos generats per IA. Pues sí que hi ha eines que detecten, però hay que tenir por per la propietat intel·lectual d'on van aquests textos, donen moltíssims falsos positius, i de fet ja surten eines que, bueno, n'hi ha eines per a que el text que has generat per ChatGPT lo passes per una eina que simula el llenguatge humà i enganyar a les altres eines que lo detecten. És a dir, és una carrera tecnològica i no sé què que podem fer servir puntualment i així per a tenir una opinió o sortir de dubtes, etcètera, sí. Però sistematitzar això en el seu ús i treballar així pensem que no és el camí. ¿Vale? Quin pensem que és el camí? I això donaria debat per a moltíssim. És un tema que no un webinari, sinó unes jornades, no? I n'hi haurà. Però la idea és intentar evolucionar el sistema d'avaluació. És a dir, el mateix que deia que podíem fer nosaltres servir la IA per a preparar una retroacció qualitativa pels estudiants i estalviar-nos feina, actualment la IA se fa servir en els llocs de treball. És a dir, l'estudiant ha de treballar amb aquesta eina, perquè serà una eina que disposarà quan s'integri. És a dir, no podem vivir d'esquenes a ella. D'alguna manera l'hem de mirar d'incorporar. ¿Vale? Això què vol dir? Pues vol dir que en els resultats d'aprenentatge pues probablement farà l'utilització d'eines d'aquest tipus. ¿Vale? L'altre dia també llegia un article de com es preveu que sigui la redacció de textos en el futur, amb l'ús. Jo que sé, abans s'escrivia a mà, quan s'escrivia, no? I després amb ordinador, després amb internet, quan s'escriu un text sempre mires múltiples fonts. Doncs pues la IA està allí i parlaven de que l'escritura de textos en el futur serà en via. ¿Vale? Llavors, en aquest sentit, dic que hem de veure com la incorporem i com procurem que els aprenentatges que té l'alumne i que avaluarem de l'alumne en la mesura de lo possible cada vegada tinguin menys pes destreses que la IA pot generar per si sola i cada vegada més pes destreses que la IA no arriba. Per exemple, intentar reduir aprenentatges memorístics o de búsqueda directa en internet o de resumir un text, com deien, perquè això lo fa la IA directament, no? I donar més pes a activitats reflexives, d'analitzar, de justificar, de reflexionar, de valorar, ¿vale? Que ahí la IA no arriba. ¿Volem dir això negar-lo? No, el mateix. Negar qual tipus d'aprenentatge? No. Evidentment, cada... O sigui, han de tenir certs coneixements i aprenentatges que la IA també procura, no? Pues, jo què sé, el mateix que quan a principi de mil·lenni va eclosionar internet i la web i no sé què, s'ha reduït potser la quantitat d'activitats memorístiques que demanem als estudiants, però no s'ha eliminat per complet certes coses que han d'aprendre de memòria necessàriament. Per a aquestes coses, a més, pensem que sempre ens quedarà la possibilitat de proves presencials, orals, per videoconferència o no, ¿vale? De tal manera que podem validar que realment sap determinats sabers i en cas de dubte de qualsevol activitat asíncrona sempre podem fer aquesta verificació, ¿no? Això ha existit sempre presencialment. Jo, en informàtica,
en primero de programació han de desenvolupar un treball de programació que no lo fan en l'aula, és un treball que lo fan al llarg del curs, un programa. I llavors de sempre han tingut al final la entrevista de pràctiques, la diuen, que és que l'estudiant presenta, han entrenat el treball, el professor ha mirat el codi i una entrevista a l'estudiant per verificar que hem de ser autor, bàsicament. Bueno, pues això sempre ho tindrem, ¿vale? Però en la mesura del possible no l'han incorporant. I el mateix que ara potser tenim exàmens que l'estudiant no pot consultar internet i altres exàmens que li diem que sí que pugui consultar internet, llibres, el que sigui, pues poc a poc hem d'evolucionar a també tenir exàmens o proves en les que sí que pugui fer servir IA. Per què no? ¿Vale? També dos truquets que poden venir bé és intentar buscar activitats que tinguin un aspecte pràctic, jo que sé, pues, per exemple, entrevistes, que això ja no ho pot fer, ho ha de fer l'estudiant necessàriament, ¿vale? I també intentar entroncar aquestes activitats amb dades, coneixement, que no està a l'abast de la IA, que han ocorrit, han succeït, per exemple, en el context de l'aula presencial o de lo que és la classe. Jo que sé, si per exemple hem tingut un debat presencial en l'aula en un dia, quan desenvolupen una activitat, li diem que entronquen amb les conclusions que vam tenir en aquell debat en classe. Ahir la IA no sabe què ha passat, això no ho podrà fer. Són petits truquets, ¿vale? I això seria el que diríem d'IA en general, ¿vale? I llavors, ara, anem justes de temps, passem a un petit exemple. ¿Vale? Pensem en una activitat d'avaluació contínua i és un exemple, no sé, no pretenem que això sigui així necessàriament, és simplement per exemplificar. No? Pues una activitat, una seqüència didàctica actualment pot ser, d'una activitat d'avaluació contínua pot ser el professor fa una exposició teòrica de continguts a l'aula, en un següent pas publica el PowerPoint o pot ser també un PDF complementari a l'aula virtual perquè l'estudiant lo pugui veure, estudiar i treballar. Le planteja una tasca, un cas pràctic que ha de resoldre, l'estudiant l'entrega i el professor li dona una redacció qualitativa i quantitativa, és el que pot ser fem, i la nota passa al llibre de qualificacions. ¿Vale? Això és una avaluació merament sumativa, no té cap avaluació formativa, de fet la redacció se la donem a la vegada que la nota i quan ja no té oportunitat de millora, etc. etc. I no hi ha cap altra redacció prèvia en tot el procés i també és bastant susceptible, pot ser, de que la IA interfereixi en si realment l'estudiant ha fet això o no, perquè pot passar directament l'activitat que se la faci el xat GPT. ¿Vale? Llavors, vamos a una possible transformació de la seqüència anterior, incloent avaluació formativa i també aquesta, entre comentes, lluita contra la IA. ¿Vale? Vale. Primer pas pot ser exactament igual, exposició teòrica o continguts a l'aula. Després, el pas 2, a més del PowerPoint o el PDF, potser podem crear una lliçó que li va donant retracció a l'estudiant mentre treballa els continguts, és a dir, és completament separada de la nota i que pugui executar directament. I el mateix, podem crear un qüestionari una vegada que acaba la lliçó, anexar un qüestionari de correcció automàtica. Pot ser sense pes en la nota i amb una condicional que restringeixi la realització de l'activitat fins que no supera aquest qüestionari. I també aquest qüestionari li podrà donar una primera retroacció automàtica i totalment separada de la nota. Luego, com a quart pas, li podem donar també que crea el cas pràctic en una tasca, però podem posar la rúbrica d'avaluació que tindrà. I a més, no l'he posat en negreta, però li podem donar dos intents. És a dir, que primer hem d'entregar un intent que no tindrà pes en la nota i després tindrà un segon intent. ¿Vale? I això segueix. ¿Vale? Per què? Perquè quan fa el primer intent, el professor li dona una primera retroacció i el que li diem és no es torna a fer-lo. El que li podem dir és, per exemple, introdueix ara al xat GPT el cas pràctic i que te'l resolgui. I fes un anàlisi comparatiu de com ho ha resolt ChatGPT versus com ho ha resolt tu i el que t'ha dit el professor en la primera retroacció. Per veure mancances o no de ChatGPT, teves, etcètera, etcètera, quin falla més. De tal manera que, a més, estem introduint el ChatGPT en la realització de l'activitat i, a més, estem entroncant-lo amb alguna informació que el xat GPT no té, que és la retroacció que l'ha donat el professor prèviament. ¿Vale? I a partir d'aquí, el que podríem fins i tot proposar és, ¿vale?, aquests informes anem a coevaluar-nos nosaltres. Posem un taller, també en rúbrica, i els estudiants s'evaluen uns altres
el que han tingut en compte en l'informe, no? En la retracció del professor, i li diuen, estan tots aprenent uns d'altres, ¿vale? I també obtenen una retroacció. I el pas 7, doncs, podria ser, bueno, doncs ara vas i entregues, diuràs la tasca definitiva, incorporant en la teva resolució final tot el feedback, tota la retroacció que has rebut durant tot el procés. I després, finalment, el professor pot donar una retracció qualitativa i quantitativa i el llibre. I la nota al llibre de qualificacions. Seria una activitat, ja el diem, és un exemple i hem intentat incorporar molts dels ítems que hem parlat al llarg del recorregut. Vale? I això, com s'implementaria Moodle? Pues, deixo de compartir, Tània, i te cedeixo la paraula. Aniré molt ràpid, però és bàsicament la mateixa activitat que us ha comentat el Javi, ¿vale? Imaginem-nos, no? Ara us estic mostrant en pantalla el campus virtual des de la vista d'un estudiant. Val? Aquí hem fet una primera sessió presencial amb els alumnes, hem treballat el contingut, els hem ensenyat exemples de resolució de casos pràctics, hem estat treballant conjuntament i al campus virtual els hi deixo, imaginem-nos que sóc la professora, els hi deixo material per consulta, que en aquest cas doncs és un PDF, un article que és interessant que consultin. Després els hi proposo fer una lliçó, que en aquesta lliçó podem introduir material audiovisual, contingut en formats diversos, no? Imatges, textos, àudios, etc. Aquí no trobareu contingut, és simplement perquè vegueu un exemple. I veureu com navegaria com a estudiant, no? Jo vaig consultant la informació, em surten preguntes. Si és correcte, passo a la següent pantalla, etc. Si la marco incorrectament, he de tornar a la pàgina anterior i m'hi salta directament i així successivament. Quan jo acabo de fer aquesta lliçó, saltaria a veure un qüestionari d'autoavaluació. Aquesta primera activitat de lliçó no té implicació a la nota, com us comentava el Javi, simplement és un material que a mi m'ajuda a anar adquirint els conceptes i els coneixements mica en mica. I després passaria a fer aquest qüestionari que en principi tampoc no ha de tenir qualificació. Això ja depèn una mica del pes que li vulgueu donar vosaltres, si és que li voleu donar, val? Per incentivar la seva participació. Però aquest qüestionari té l'objectiu de ser pues, també un material formatiu que l'estudiant podrà fer tantes vegades com vulgui i podrà revisar també tantes vegades com vulgui. A més, en la manera de construir aquest qüestionari farà que quan l'estudiant acabi l'intent podrà veure una retroacció, no podrà veure les opcions correctes, però sí la retroacció de quines són certes i quines estan malament. Val? Intento contestar bé, ¿vale? Perquè així ens deixi passar a l'activitat següent. Aquí. Vale, envio i acabo. Molt bé, he tret un 6 en aquest cas. Aquí puc veure el resum de les respostes. I com podeu veure és això, me mostra si són correctes o són incorrectes i a més el comentari de retroacció que jo hagi posat. Val? Pot ser més extens, menys extens. Sobretot tingueu en compte això, no? Amb més informació que jo li doni a l'estudiant, doncs més aprenentatge tindrà en aquest sentit. Aquí potser ha sigut una mica escueta per l'exemple. Val? Acabaria la revisió i el dit, jo ho puc fer tantes vegades com vulgui. Un cop acabat aquest qüestionari, ja em dona pas a fer l'activitat de cas pràctic. En aquest exemple, els hi demanem que resolguin aquests tres casos, però podríem demanar-li que només en completessin un, i els hi donem dos intents per fer aquesta activitat. El primer, on jo espero que l'estudiant em faci la resolució ell sol d'aquests tres casos i posteriorment és quan ja els hi demano que incorporin tot aquest feedback que han rebut per part meva, per part de després del taller i tot això, que serà el segon intent, on ja aglutinen tota la informació que han que han obtingut al llarg del procés. Val? Una cosa interessant d'aquesta tasca és que té una rúbrica d'avaluació associada que els estudiants poden veure abans de fer la seva activitat
Fins i tot, fixeu-vos, en aquest moment jo no he fet l'activitat PAS, ja puc veure a què m'estic enfrontant o què estic fent front. I una de les coses que li he amagat com a professora a aquest estudiant és que pugui veure quin pes té cadascun d'aquests criteris. Val? I això és una mica per ocultar aquest fet de que puguin calcular quina nota trauran si fan una cosa o fan l'altra i se centrin realment en la part qualitativa d'aquesta activitat, que és la gràcia. Val? Llavors, ràpidament, faig el lliurament de l'altra mesa, que la tinc per aquí preparada. Vale. Podeu veure la pantalla compartida? És que algú ha dit pel xat que no. Fernando diu que no, però no sé, Fernando, què pot ser, perquè la resta, jo almenys la veig correctament. Vale. Ho tinc en aplicació de Teams. No, no sé, vaig... Jo ho veig bé, també. Igual, sí, tothom ho veu. Igual veus a Tania en gran i en petita la presentació? Pues no sé, veig mostra, galeria, orador, mode junts, més opcions... Bueno... Fernando, ¿por qué no surs si tornes a entrar en un sí, moment? Sí, sí, ara ho faré, ara ho faré. Vinga, fins ara. Esperem. Fins ara. Gràcies. D'acord, llavors, un cop he fet el lliurament de la tasca, hauria d'esperar a que el professor em donés el feedback, val? Ara us mostro la pantalla com a professora, ho poso una miqueta més gran, val? Jo com a profe aniria al cas, aniria a visualitzar les trameses i aniria a qualificar aquest estudiant. Una de les coses interessants del visor, no? de la part de qualificació és que jo puc afegir comentaris dintre del mateix document i tinc la rúbrica per poder afegir la retroacció, val? Aquí puc afegir comentaris per cadascun dels criteris, perquè ajudin a l'estudiant a assolir el màxim criteri de cadascun dels o sigui, el màxim nivell de compliment, perdó, de cadascun dels criteris, val? I també li puc afegir un comentari genèric en el que enfatitzo en quines coses ha fet bé i quines coses ha de millorar, etcètera, etcètera, val? I una de les coses importants o que hem afegit en aquesta tasca és el fet de que l'estudiant tingui dos intents, no? I és en aquí on jo decideixo que l'estudiant tingui un segon intent un cop ha rebut aquesta primera qualificació o retroacció, millor dit, val? Desem els canvis i ara tornem a la vista de l'estudiant. Refresco pantalla ràpidament i mireu, l'estudiant rep aquí la seva retroacció, pot veure els comentaris de cadascun dels criteris, pot veure el comentari genèric i fins i tot els comentaris que jo he fet a sobre del document escrit. Amb tot això, què faria l'estudiant? Doncs passaríem a fer aquesta activitat comparativa i reflexiva amb el ChatGPT a través de l'activitat taller. Aquí podeu veure l'esquema de les 5 fases que us comentava, no? Ara mateix estem ja a la fase de tramesa i l'estudiant ha de trametre aquesta reflexió, aquesta activitat més crítica i comparativa que ha pogut fer amb el chat i l'afegiria. Afegeix la seva tramesa. També imaginem que és aquesta. Desem els canvis. I ara hauria d'esperar a passar a la fase d'avaluació per poder qualificar les activitats dels seus companys. Val? També ràpidament us ho mostro, val? Per a aquells també que no hagueu vist mai com funciona. Us ho mostro ràpidament. Imaginem que ja estem tots preparats. Canviem a la fase d'avaluació. I, perdoneu, que no he assignat les trameses. Assignació aleatòria, dos revisors per tramesa, des uns canvis, perfecte. Molt bé, llavors ara sí, torno al taller i els estudiants ja tenen assignats els companys que avaluaran les seves tasques. Llavors ara tornem a la fase de... Perdó, tornem a la vista de l'estudiant.
I ja em diu que he d'avaluar dos companys. Aquí les tinc. Anem a avaluar. I aquí, prèviament, haurem compartit amb l'estudiant quina serà aquesta rúbrica que farem servir. En el cas de la tasca, aquesta es mostra automàticament i en el cas del taller no la podem veure amb anterioritat, però la podem compartir a classe amb els alumnes o mitjançant un document a banda, el que sigui, perquè és important que ho tinguin present abans de lliurar la seva activitat. Val? Llavors, farien servir aquesta rúbrica que hauran comentat a classe, que tindran clar a què es refereix cadascun dels criteris i els nivells de compliment i podríem fer aquest comentari. Vale. Desa. Perdó, Desa i tanca. Passaríem a la següent avaluació i fins i tot podem tornar a avaluar si ens hem equivocat o el que sigui fins que arriba la fase de qualificació de l'avaluació. No avançaré més en el que és el taller, però ja us explico una mica com acabaria, no? Tot plegat. Ara que l'estudiant ja té la retroacció per part del docent i per part dels seus companys, faria de nou aquesta primera resolució de casos que havien proposat a la tasca i faria el segon lliurament de la seva activitat. Afegeix un altre intent. Aquí, de nou, tornaria enviar la seva tasca i amb tot això s'acabaria aquesta activitat. Com podeu veure, és una activitat més duradera en el temps, transversal, en la que l'estudiant té aquesta opció de poder millorar, de poder aplicar una reflexió i una comparativa compartida amb la IA i compartida amb els seus companys i que l'ajuda a adquirir l'objectiu d'aprenentatge que s'hagi marcat en aquest sentit. Vale? No sé, bueno, comentar-vos també el fet de com això es veuria dintre del llibre de qualificacions, simplement per deixar els dubtes, no? Quan l'estudiant va a qualificacions, pot veure les activitats sense pes, perquè li tinc oculta l'activitat 1, perquè no tingui present la part numèrica fins que arriba al final. Val? Per tant, us ho ensenyo des de la vista del professor, si us sembla. Aniríem a la part de qualificacions i em posaré aquí perquè ho pugueu veure millor. L'activitat 1 només és un 40% de la nota total de l'assignatura, ens ho inventem. La resolució del cas pràctic, que és la part que jo avaluo com a professora, és un 90%, però sí que li dono una miqueta de pes a la part de coavaluació perquè m'interessa per X, no? Però que tingueu en compte que aquesta, la part més important de la qualificació sempre recau en el docent, perquè és la part certificativa, i que això, no? que aconseguim que se centri al llarg de tot el procés en la part més qualitativa i fins que no arriba al final no veu aquesta part. Javi, si vols afegir alguna cosa. Molt bé. Pues bueno, ja, moltes gràcies, Tània. Només per acabar, comparteixo... Pues estàvamos en la resolució del cas aquest. Vale? Llavors, això, com ho deia Tània, s'ha de preparar prèviament tot, evidentment, però bueno, és un procés molt més llarg per a l'estudiant, con lo qual ja entronca també amb el que seria, introduïm la IA, també intentem posar barreres a que el que faci l'estudiant la IA interfereixi i incloent molt de retroacció a l'estudiant i prèviament a la realització de l'activitat, sense present de nota, etcètera, etcètera. Vale? També, clar, és una activitat més llarga en el temps. Vull dir, per les interferències d'això, que és avaluació formativa o avaluació formativa. Pot ser, per a fer tot això, l'estudiant, si no fem simplement l'activitat inicial d'entrega de cas, pues, igual de posar un o dos o tres casos. No? I és el que dèiem abans, de menys notes pot ser més retroacció. Hem de sopesar que convé més per l'aprenentatge de l'estudiant si posar-li dos o tres casos que fa el sol i recibe un feedback del docent i que potser ponderem la media i resulta que estem valorant el mateix contingut, no? I resulta que hauria de ser el final, o fer una activitat més llarga desenvolupada amb diferents feedbacks perquè l'estudiant arribi a assolir el resultat d'aprenentatge. Vale?
a nivell de avaluació sumativa, dir que també té aquesta influència. I ja, només per despedir-nos, pues, recapitular. No? Hem parlat d'avaluació contínua, parlat d'avaluació sumativa i avaluació formativa com els dos components, i d'avaluació formativa, d'avaluació, retroacció, auto i coavaluació. Vale? I tot això ha mostrat, ha identificat possibles eines de campus virtual que poden donar resposta en això i com usar-les, vale? I també la intel·ligència artificial, com interfereix això, i que en avaluació formativa fins i tot pot ser un aliat, arribats al cas. Em preguntant abans amb això, perdó, dues referències, vale? Aquest webinari està basat principalment en el llibre de l'avaluació formativa de Mariana Morales i Juan Fernández, vale? I tota la part d'ella en la guia de guia d'impacte de l'avaluació de la URB, que està desenvolupada i disponible per tots vosaltres. Una vegada dit això, només queda despedir-nos, però abans de trasllado, Tània, un dubte que no s'ha pogut respondre, que és sobre qüestionaris. Pregunten si n'hi haurà webinari. Jo sé que hi ha un webinari de qüestionaris, però més per a la part ja d'ús per a l'aprenentatge, avaluació de preguntes i això. Però com crear qüestionaris i així? Me penso que enregistrats n'hi ha uns quants, sobretot en pandèmia això va ser la inclusió, però crec que no tenim cap preparat per possible cas del trasllat de la pregunta. No, de qüestionaris en tenim dos, bueno, en tenim tres. Un, que és per fer ús de l'activitat qüestionari com a eina d'aprenentatge, que seria aquesta funció més d'avaluació formativa i així, i com el professor pot analitzar les dades que s'emeten de la realització d'aquests qüestionaris per millorar i tal. Després hi ha un altre centrat en un tipus de pregunta concreta que es pot incorporar dintre dels qüestionaris, que són les preguntes tipus close i numèriques. I després hi ha un altre relacionat amb l'ús dels qüestionaris com a exàmens, val? Doncs com es podrien utilitzar fins i tot dintre de l'aula per fer aquests exàmens finals que fem en paper i que potser són en format tipus test, doncs, com poder-ho fer mitjançant els qüestionaris de Moodle, que al final doncs, ens ajuden a estalviar paper, temps, etc. De totes bàsicament maneres, són aquests. Sí, de totes maneres, Carmina, si vols introduir-te en això, en la pandèmia, te passaré res, perquè hi ha una de material, perquè en pandèmia això va ser el boom, hi ha un munt de material des de zero, com vídeos explicatius que te passen la referència, lo pots mirar, que si veus res sembla molt, però si llegis ràpidament i pots practicar, i en tot cas mirar fins i tot algun registrament anterior o fer-nos una trucada i quedem un rato per temps per a terminar d'ajustar el que consideris en la posada en marxa. Exacte. Doncs pues molt bé, no sé si voleu plantejar algun dubte o algun comentari final i si no, donaríem. Endavant, Àlex. Hola, bon dia. Muy rápido porque ya es tarde. Una impresión que tengo, igual me equivoco. La evaluación formativa, si tengo 100 estudiantes, me muero. O no. No sé si me explico. O sea, ya sé que es un caso que hipotético, etcétera. Pero si tengo 100 estudiantes, es la impresión que tengo, ¿no? Que si, la sumativa, si tienes muchos estudiantes, está bien. La formativa, si tienes pocos estudiantes, me parece que le sacas más partido. No sé, como no lo he hecho nunca, igual sí, algún día lo probaré, pero desde no luego, sé qué opináis. Desde luego, mi impresión es que, evidentemente, con cuanto menos estudiantes tengas, más tiempo les puedes dedicar y dar una situación de más calidad, etcétera, etcétera. También, por otro lado, cada vez hay más herramientas para hacer esto de manera más o menos ágil. Es decir, crear cuestionarios de autoevaluación o crear JSONs, te da igual que tengas tres estudiantes que 300, lo aplicarán todos por igual. Respecto a la evaluación, por ejemplo, la transformación de la actividad que hemos montado, ¿no? Pues, a fin de cuentas, claro, montar el taller y todo eso sí que ya requiere mucho trabajo y con 100 estudiantes puede ser un jaleo todo. Que hay profesoras que sí que lo hacen a la casa, precisamente en fonaments de programes que he posat abans d'exemples, si no recordo, és una de les que va participar en alguns talleres, amb 100 estudiants i així organitza talleres, ¿vale? Però sí que és mucha faena. Però realitzar un, respecto, insisto, respecto a la transformació, realizar el caso práctico com era la evaluació más o menos inicial o com ha quedat finalment el caso práctico, incluyen que, bueno, tienes dos correcciones, ¿no? Porque el caso práctico tienes dos correcciones, pero, bueno, de todas maneras, piensa que la segunda corrección es recorrección sobre algo que ya has visto, con lo cual sería más fácil. Y,
Y si vas a evaluación sumativa normal sin estos procesos tan largos, igual en ese tiempo hubiera sabido plantear uno o dos casos más y a fin de cuentas, ¿sabes lo que te quiero decir? Claro, es decir, en determinados aspectos yo creo que es más complicado, pero introducir poco a poco el concepto, creo que en algunos casos es completamente transparente el número de estudiantes y en otros, pues, no sé, poco a poco y sopesando, ¿correcto? Muy bien, muchas gracias. Sí, de hecho, Alex, también comentarte que también tenemos un webinar específico sobre rúbricas en el que también hablamos precisamente de esto, ¿no? De que hay muchas herramientas dentro del campus virtual que te pueden ayudar a hacer la evaluación más ágil de forma formativa, porque al final la rúbrica pues es ir clicando en las casillas que dan respuesta al criterio que estás evaluando y añadir algún comentario si es necesario, porque muchas veces la respuesta está contenida en el mismo criterio y no hace falta añadir nada más, con lo que te da agilidad. Por otro lado, también iba a decir que hay otras estrategias como lo que hemos comentado de poder mostrar ejemplos de actividades ya resueltas, un buen ejemplo y un mal ejemplo. También esas cosas que se pueden compartir en el aula de manera abierta para todos o de manera magistral, pues son estrategias que no son tan individualizadas, pero igualmente acompañan en el proceso de aprendizaje del alumno. Así que, combinado todo un poco, creo que puede dar respuesta a 5 que a 50. Sí, también la aportación de Jordi, que también en las asignaturas macro, la parte de teoría igual no tanto, pero luego si hay actividades de prácticas o laboratorio, las dicen, pues ahí los grupos son más reducidos y también puede dar juego. Preguntaba Sunta si hay webinarios sobre taller, sí que hay programado uno, ¿no, Tania? Sí, también, para el segundo cuatrimestre. Muy bien. Pues no sé. Sí, este webinar ha sido... aquest webinar ha sigut una mica com la posada en marxa de tots els webinars que vindran després relacionats amb aquest. Hem fet una mica de promo, però els teniu tots a l'agenda del Servei de Recursos Educatius. Molt bé. Pues no sé, si algú vol dir alguna coseta més, si no ja ens despediríem. Esperem que por lo menos os hayan despertat alguna curiositat i que haya sigut profitós per a tots vosaltres. Qualsevol dubte que tingueu ens podreu escriure a través del SAU. Han de respondre una enquesta o algo per a això? Sí, també? Ja ho he posat pel xat també. Teniu l'enquesta de satisfacció disponible a l'aula de WebinariStack i això, que si teniu algun dubte, si voleu aprofundir en alguna cosa més, necessiteu assessorament, ens podeu contactar a través del Servei d'Atenció a l'Usuari, a través del SAU, des de la intranet. Molt bé. I en l'enquesta no us heu de dir que us interessa més o menys per a programar futurs webinaris o formacions al respecte. També. Pues adeu, que tingueu un molt bon dia. Igualment, adeu. Gràcies a tots, adeu. Adeu, moltes gràcies.